Heu començat a obrir camí cap a el que seria la inclusió dels mitjans de comunicació, no? La discapacitat és no tenir oportunitats. Quan tenim oportunitats, les aprofitem. Per això volem fer sentir la nostra veu. I ens fa moltíssima il·lusió haver creat aquest espai per donar veu a les persones que no tenen lloc, el lloc que es mereixen als mitjans de comunicació. I ens permetreu també que aprofitem per reivindicar el reconeixement dels professionals de l'àmbit social, que són claus per avançar cap a una societat més justa i inclusiva. Moltes gràcies. Jo volia fer realitat el meu somni de sortir a una sèrie o fer actor com qualsevol altre. Tots i totes som creatius. L'art és molt més complet quan hi som tots, amb totes les visions, amb totes les expressions. Hem d'aparèixer més. M'he apuntat aquí una dada que som el 8,5% de les persones a Catalunya. On som? No cal piratejar la senyal de TV3 per enxufar la senyal del TEP-Vis. Veu presentar el telenotícies més inclusiu de la història. Per mi va ser un somni. És que volem tenir més importància a les persones amb discapacitat al periodisme. Quan les teles descobreixin que els programes on hi hagi persones amb discapacitat donen audiència, serà el camí. Si les empreses i els partits o la gent en general veuen les nostres capacitats, guanyem molt més. Jo crec que l'eina més potent és l'escola inclusiva, la veritable escola inclusiva que suposadament en el nostre país hauria d'estar funcionant. Crec que s'ha de sensibilitzar encara molt més, perquè encara hi ha molts sectors de la societat que no han captat que els drets han de ser per tothom igual. Volem construir aquesta Barcelona que ha de ser més inclusiva si volem que sigui plenament democràtica. Així que per molts anys t'he vist. Vaig veure a sobre d'un coet, vaig veure a sobre. Em baixis d'aquest núvol, aquí s'hi està bé. A sobre! No em baixis d'aquest núvol, aquí s'hi està bé. A sobre!